I fem respiració profunda. Ocupem una mica d'espai. Traiem aire. I anem a sentir el recolzament dels peus al terra. Una mica de sacseig endavant i endarrere. Vull dir desequilibri d'endavant i endarrere per sentir la verticalitat. I anem a enfilar-nos. És un joc d'equilibri. Si caiem, doncs tornem a pujar i baixem. Anem a fer espatlles endarrere, espatlles endavant i cap. Anem a fer una mica de sacseig. I anem costat, costat, costat. El recomanable és que en l'expiració, quan es fa la força, vagina cap amunt, com si agaféssim una cirereta. Posem un to a la panxa. Però vaja, això ho heu de parlar amb les vostres físios. Un squat. Baixo a baix i a la vegada hi ha una energia que puja amunt. I sacseig. Parem un moment. Sentim el cor bategant. Tot el moviment. I tornem amb el primer pas.
squat. A la vegada que baixem, pugem braços. Així. Molt bé. I seguim. A la vegada que baixo, pujo braços. Cadascú al seu ritme. Si volguessis afegir peses, tant amb el primer moviment com amb l'altre, podries. Amb el primer moviment podries posar-te peses de peu i aquí podries fer-ho. Aquí amb les mans. O aquí. Vinga, una mica més. I sacseig. I parem un moment. Mans al cor. Sentim tot aquest moviment dins del cos, físic, emocional, mental. Molt bé. I anem a fer la segona ronda. No, vull dir, la segona ronda no. La segona sèrie d'exercicis. Aquí farem com unes flexions, jo les faig així, les flexions, perquè em va millor per la panxa, pel sòl pèlvic, vaja. Si algú vol fer-les ben fetes, endavant tu. Fem 10 més. Molt bé. I canviem de posició, estiradetes i amb els peus endavant, endarrere. Deu més. I parem. Anem a fer el gat i el gos traient aire. Cueta cap endintre, panxa endintre, pulmons recollits. I cap enfora. Obrint, arquejant. Que no pari el moviment sense bloquejar, segueix creixent. I cap endintre. I cap enfora. Molt bé, i seguim una ronda més.
5 més. I ens anem a la planxa i pauets endavant i endarrere. Més. Estirem. Descansem. Respirem. Deixeu-me mirar les meves notes. Anem a obrir el cor. Aquí altrament podríem fer-ho amb peses, amb una cinta. Cinc més. Molt bé. I descansem. Anem a canviar de posició i obrirem i tancarem braços similar al que hem fet ara, però més ràpid. Cinc més de regal. Estirem braços, llargs, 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 llargs. Sentim els efectes del moviment en els nostres braços. Anem a fer volta endarrere. Endavant. Molt bé. I posició, mans al cor, respirem. I anem a fer aquesta petita sèrie una altra vegada. La respiració te l'adaptes tu a la teva manera i al teu ritme. Agafa l'aire pel nas, això sí.
Molt bé. Canviem de posició. Anem a fer moviment més actiu, més ràpid amb els braços. Obrint el cor. Mobilitzant totes les costelles. Cinc més, vinga. Molt bé, relaxem i tirem una altra vegada. Endarrere 10. Endavant. Mans al cor. Relaxem. Anem a fer l'última sèrie que tenim. 4 potes una altra vegada. I aquesta vegada i cama estirada, rodonetes. Canvi de banda. Canvi de direcció, vull dir. Molt bé, anem a fer l'altra. I estirem cama, circular. I canvi. Una banda costa més que l'altra, A mi sí. De girar i fer els cercles. Molt bé. I anem a sentades, sacsegem un moment. Respirem. I anem a fer moviments petits de pelvis. Molt bé, baixem. Respirem, descansem. I anem a fer una vegada més el primer exercici d'aquesta sèrie. I cercles. I cap a l'altra banda.
Molt bé, canvi de cama. I comencem. Cap amunt. Molt bé. I cercles. Canvi de direcció. Si ho penso gaire no em surten, Molt bé. I canviem de posició. Traiem aire, respirem. I anem a fer. El següent exercici. Vinga, pelvis, amunt i avall. El moviment no és molt gran. Ajuda't agafant la cirereta. Puja amunt. Una mica més. I relaxem. Agafem genolls. Obrim els genolls. Movem una mica, mobilitzem. T'invito un moment a fer una papallona ben gran, plegat cap endavant, així. Pugem braços al cel, baixem un costat i l'altre. I ara obrim cametes. Baixem a dalt, relaxant. Agraïdes pel moviment d'avui. Amb aquest orgull d'haver-nos mogut juntes, acompanyades. Posar una mà al cor, una mà a l'úter, al baix ventre. Agafo aire. 3. Sentint els efectes que tenen el moviment, les meves cèl·lules, els meus teixits, els meus òrgans, els meus pensaments, el meu estat emocional. I d'aquesta manera acabem l'exercici d'avui. Si tens ganes de més intensitat, tornes a començar i fas tota la roda, una vegada més o 2 vegades més. I com t'he dit, pots afegir-hi peses i això és compartir amb les ganes de que ens movem juntes i les coses més tècniques les has de demanar amb el teu professional de referència del món de l'esport, de la fisioteràpia, de la medicina. Doncs ens veiem aviat i espero que
utilitzis aquests exercicis per resetejar el teu cap, la teva ment, les teves emocions i començar el dia amb energia. Ens veiem, una abraçada.